Tenim imatges del capvespre d'avui des del ponent de Mallorca, imatges d'aquest cel entrebolit que teníem entrenyinat amb aquests intervals de núvols prims, però també un ambient molt tranquil i càlid. Hem arribat a superar els 32 graus a Mallorca, en molts indrets arribàvem a superar fins i tot els 30, moltes bandes de la geografia, i això pareix que té les hores comptades. També anunciem una baixada de les temperatures, però el més important és l'arribada de les tempestes intenses. Molt bon vespre, hem començat la setmana de manera bastant tranquil·la, amb aquest cel entrellinat, amb unes temperatures bastant altes, però hem d'estar molt pendents, com no podia ser d'altra manera, del canvi de temps que arribarà demà, principalment demà vespre, quan el gruix d'aquest aire fred que es despenjarà a les capes altes de l'atmosfera arribi a la Mediterrània, es situï ben a prop de les illes i es comencin a activar aquestes tempestes damunt la mar que pensam poden ser fortes o molt fortes entre demà vespre i dimecres migdia. Per tant, haurem d'estar pendents on poden tocar terra aquestes tempestes perquè, com us comento, poden ser fortes. De moment, repassam allò que ha passat durant el dia d'avui perquè ens hem enfilat bastant pel que fa a les temperatures. Hem superat els 32 a Palma, Vilafranca, també a Binissalem, ja vos dic que moltes bandes de Mallorca per damunt dels 30, també amb una sensació de basca important. Avui era bastant bo de fer suar, poc que mos moguéssim. Després també cap al nord d'Eivissa, aquests 31 graus de Sant Joan de Labritja, i fins als 29 s'han enfilat en el cas de Menorca, una miqueta més baixes les temperatures màximes cap a Formentera, però amb una humitat bastant elevada. Segurament, en vista dimecres, la baixada de temperatura respecte als valors d'avui serà bastant destacable. Abans d'entrar en matèria, repassem amb fotografies del dia d'avui. Aquesta és la posta de sol de Desport de Solla, la mà bastant tranquil·la, avui un dia més. Aquí veiem el cel variable que teníem, i és que en alguns moments veiem el cel bastant més carregat, altres moments podíem veure lluir una mica més el sol, i de la combinació d'aquestes ennigulades de tipus alt i la llum solar, veiem aquest halo solar des de Palma, molt ben definit, la veritat. Més imatges del dia d'avui que demostren aquesta variabilitat. Intentava créixer qualque núvol de desenvolupament vertical amb poca empenta, no ha arribat a precipitar per mort d'aquest motiu. I acabarem el repàs amb aquesta fotografia d'avui capvespre des del Mercadal. Repassant les imatges del Meteosat, veurem com començàvem a veure aquest increment de núvols, principalment a punts de la península Ibèrica, on hem tingut algunes tempestes, nosaltres de moment aquí no. L'aire fred comença a despenjar-se des del nord i progressivament, durant el capvespre de demà, començarem a notar com les tempestes es van formant damunt la mà i seria ja la nit, quan segurament la situació s'animi més. Veiem les conseqüències, la causa de tot plegat, veiem el mapa d'isòbares previst per aquestes pròximes hores, veiem aquest embossament d'aire fred molt destacable, a uns 15 graus negatius, que en vista demà vespre et situarà ben a la vertical de les nostres illes. Clar, aquí hem de pensar, hem de tenir en compte un parell d'aspectes, i és que la mà, la temperatura superficial de la mà, ja es troba entre 24 i 25 graus. No és la temperatura de la mà que tenim a finals d'estiu, però és una temperatura suficientment alta per alimentar perfectament i per mantenir vives les tempestes organitzades i severes. De fet, alguns episodis de tempesta de final d'estiu no arribaven a un contrast tèrmic entre la superfície i 5.500 metres de 40 graus, com és el que esperam demà. Per tant, les conseqüències d'aquestes tempestes que puguem viure a partir de demà a la nit poden ser comparables, similars, a les que tindríem a final d'estiu. Per tant, allà on toquin terra aquestes tempestes, perquè no ho viurem d'igual manera per tot, però on toquin terra, la part més activa, i doncs podem estar davant d'una situació potencialment de risc, que haurem d'estar bastant pendents. Pel que fa a les temperatures, aquesta setmana viurem un ascens important cap a finals de setmana. Segurament tindrem una pujada molt significativa al cap de setmana, però fins aleshores viurem una correcció. Avui hem començat amb valors per damunt del que tocaria uns 1.500 metres, però entre demà i dimecres, també com a conseqüència de la visita d'aquest embossament d'aire fred, les temperatures corregiran. No molt, però seran més baixes clarament que les d'avui. I després, una vegada passi aquest episodi d'inestabilitat i tinguem aquesta pujada de les temperatures, pujaran molt. De fet, el cap de setmana, ja ho veus, quan tenen tendència a allunyar-se molt de la mitjana, i això vol dir que segurament podrem estar davant d'uns dies en què fins i tot la temperatura màxima pugui arribar a superar els 35 graus. Ja viurem dies d'estiu de ple en vista el cap de setmana. De moment, però, hem de parlar d'allò que tenim a curt termini, i és moviment bastant destacable. Durant el dia de demà encara viurem una situació de bastanta variabilitat. Tindrem moments de sol, tindrem moments d'aparent tranquil·litat. Tot i així,
Sobretot entrat el capvespre, ja podem començar a tenir alguns ruixats locals i dispersos que poden afectar principalment punts de Mallorca i ja entrada la nit les tempestes poden començar a aparèixer damunt la mà, principalment entre les Pitiuses i també Mallorca. Ja vos dic, durant bona part del dia no esperam una situació gaire complicada, sí que poden tenir qualque ruixat local, però el moviment arribaria a entrada la nit. Sobretot ja durant la matinada, les tempestes, com vos he comentat, s'han de formar i s'han d'organitzar bé damunt la mà. Les condicions són molt favorables per tenir aquestes tempestes i poden tocar terra pràcticament a qualsevol banda de les illes. Ho veiem una mica més probable que la part més activa d'aquestes tempestes pugui afectar punts de Mallorca i també a Menorca. Precaució en aquest sentit, és veritat que seran hores de matinada, sobretot, però la intensitat de precipitació pot ser molt alta, l'activitat elèctrica també pot ser molt important i veurem si també tenim alguns fenòmens de temps sever associat en aquestes tempestes. Val a dir també que poden viure cops de vent molt destacables, també de manera sobtada, vaja, una situació clàssica de tempestes fortes. Ara bé, sembla que això no duraria tot el dia de dimecres, sinó que anirem cap a una estabilització a mesura que avanci el dia de dimecres. Però, encara durant el dematí, poden persistir algunes tempestes fortes a punts de Mallorca i a Menorca. A Eivissa i a Formentera pareix que ràpidament, durant el dematí de dimecres, ja aniríem cap a un escenari de cel bastant més destapat. En el cas de Mallorca i Menorca pot costar més, però progressivament durant el dia dimecres veurem més clarianes, però si bé parlàvem que les tempestes nocturnes es formarien damunt la mà, dimecres migdia podia créixer qualque tempesta damunt terra en el cas de Mallorca i Menorca que reactivi aquesta activitat, però sembla que ja sense tanta intensitat com les tempestes que formarien durant la nit. Ja ho veus, bastant de moviment en conjunt. Dijous encara quedaria una miqueta d'aire fred a les capes altes, per tant, encara que sigui un dia relativament tranquil, pot reproduir-se qualque ruixat local a punts d'interior de Mallorca i a partir de divendres, pista ascendent pel que fa a les temperatures i cel bastant més destapat. Ja vos dic, pendents en aquestes previsions, pendents del cel, perquè demà vespre tindrem moviment. El viurem aquí i vos ho explicarem. Que vagi molt bé. Bona nit.